El 1995, a la Quarta Conferència Mundial sobre la Dona, organitzada per les Nacions Unides a Beijing, la Xina, es va instaurar el 15 d'octubre com a Dia Internacional de la Dona Rural. Per tal de celebrar-ho, des de la Biblioteca Joan Oliva de Vilanova i la Geltrú, ens hem desplaçat a la comarca del Lluçanès, de la qual us estem mostrant unes imatges, per parlar amb dues dones, l'Assumpció i la Montse, que van viure la ruralitat durant la seva infantesa, adolescència, fa 45 anys, ja que els seus pares eren masovers d'una masia a 5 quilòmetres i mig del poble més proper. Amb 9 i 10 anys s'encarregaven dels conillers, netejaven les gàbies on vivien els conills, ho feien tot. A partir dels 14 anys, de les vaques, les netejaven i munyien 2 cops al dia, a les 5 del matí i després a la tarda. I tot això ho compaginaven anant a escola. Què recordeu de positiu de la vostra vida a pagès? Sortir a jugar fora i poder jugar amb tota la tranquil·litat. La tranquil·litat que hi havia i tot l'entorn, que era molt bonic, i tenir molt lloc per jugar. Què recordeu de negatiu? L'aïllament i haver d'anar a missa cada diumenge per poder-te relacionar amb la gent, si no, no sorties amb ningú. Les moltes hores de feina que no podies reposar i no hi havia dies de festa, potser era el més negatiu. Què penseu de la dona rural ara? Penso que la dona que es dedica al món rural ara és perquè ho sent. La pagesia és una vida dura i s'ha de sentir per sobreviure-hi. Si us diguessin de tornar-hi, ho faríeu? No, perquè no es pot. Com a hobby, poder sí, però per treballar no.